17 persones participen al segon taller d'ocupació verd i pedra de Pedreguer que porta a terme l'Ajuntament en col·laboració amb el Servei Valencià d'Ocupació i Formació, el Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social i el Fons Social Europeu. Des del mes de novembre porten realitzant-se unes classes teòriques que es complementen amb els treballs pràctics que s'executaran fins a maig, desenvolupant les especialitats de treballs forestals i restauració del patrimoni local. Els participants en el taller d'ocupació realitzen treballs relacionats amb aquestes especialitats en els molinets de Pedreguer i l'àrea del seu tosal, així com en el sender de menut recorregut que transcorre pel terme municipal. Dels 16 alumnes, 8 estan en l'especialitat de treballs forestals i altres 8 en la de restauració de patrimoni. Estan rehabilitant els molinets de Pedreguer, que són dos molins de vent construïts a mitjan segle d'aneu per a la producció de farina a partir de, del cereal. En un d'ells apareix la inscripció de 1850 i es dedicaven a aprofitar el, el vent per a moldre el gra del cereal i produir farina per a l'alimentació humana. És un lloc especial perquè els molinets es situen fora del poble i a banda del seu valor patrimonial i cultural i històric, que, que és important, tenen també un, un significat emotiu perquè d'alguna manera són un punt de referència i un símbol de, de pedrer. Els treballs estan realitzant-los un conjunt de, de persones aturades que d'aquesta manera també reben formació sobre eh, mamposteria i, i, i treballs forestals. Es financia a partir de, de fons que provenen del CERVEF, de l'Estat i, i de, la, de la Unió Europea i permeten això, donar eh, formació a un seguit de persones aturades. Se talla està ja encaminat a la gent aturada, a donar-los, la, la gent que són al, els alumnes tenen la possibilitat de poder treballar, en, en unes obres que tenen interès social, interès públic i a banda també estan rebent una formació per a que ells puguen reincorporar-se al mercat de treball. Està la especialitat de rehabilitació de patrimoni, que són els que estan treballant a Cines Molinets, i està també la especialitat de treballs forestals. 8 alumnes en cada una de les especialitats, i a banda som cinc professors i administratius i gent que estem també treballant a banda en el tallar d'ocupació, a banda dels alumnes. Este projecte està realitzant-se gràcies a una subvenció de 146.500 euros i allí els alumnes aprenen i treballen permetent la inserció sociolaboral a través de la professionalització i l'adquisició d'experiència. Els requisits són estar inscrits al Servef com a demandants no ocupats i tindre més de 25 anys. L'Ajuntament de Pedreguer aporta uns 60.000 euros per a completar el pressupost total. És una obra important perquè ja calia que, que rehabilitaren els molinets i a més perquè d'alguna manera és com la pedra d'inici d'un programa de millores i rehabilitació de patrimoni cultural que volem posar en marxa des de l'Ajuntament i per al qual hem previst un any per primera vegada una partida en el pressupost municipal. Esperem que, que en un futur, quan siguem rehabilitats, es puga també posar en valor els, els molinets a, a, incorporant-hi també panells informatius, etc i incorporant els molinets a les diverses rutes que tenim, que tenim a Pedreguer per a que no només estiguin rehabilitats, sinó que la gent també es pugui conèixer i pugui conèixer com funcionaven en el seu moment. L'obra dels moliners consisteix en, en la consolidació d'aquest monument de Pedreguer, el que queda actualment són la part eh, immoble de l'edifici, no queda ja la maquinària dels moliners ni la coberta, però bueno, sí que anem a, estem fent, realitzant aquests treballs per a consolidar tot el que és l'estructura que queda actualment, tant l'exterior com l'interior, a nivell d'obra. els forestals també estan rehabilitant sendes del poble per a, que, per a que disfrute de tota la gent. Estem ajudant a, a que puguin retrobar el camí de l'empleo, donem moltes eines també perquè els ajuden a això, a banda de la formació específica també estem donant formació, introducció a la informàtica com preparar currículums i altre tipus d'elements de, de, que es puguen servir a ells i així el fet d'estar de ací de ser director del taller que estem intervenint així en una obra d'aquestes característiques també per a mi és especial perquè és una obra, és una obra en la que han participat arqueòlegs han participat arquitectes i és una obra important a nivell, són edificis importants a nivell de patrimoni i d'història la primera edició d'aquest taller d'ocupació va tindre lloc en els mesos de desembre de 2013 i 2014, amb la participació de 22 alumnes que realitzaren treballs a la collada de la Sella, al Parc del Patronat i al Turó dels Molinets.